tu pots explicar, no, que el tir es fa així, així i així, però al final quan els has explicat quatre vegades de la mateixa manera, el nen al final també jo crec que tendeix a avorrir-se, tendeix a escoltar-te menys, perquè estàs explicant el mateix que ja has explicat altres vegades. I així neix El baloncesto i mi abuela, el primer llibre de l'entrenador de bàsquet del Club Natació Terrassa i Duguindo. Un recull de contes que aquest inquiet tècnic agarenc de 28 anys va escriure durant el primer confinament. Aquesta publicació plasma la seva metodologia d'entrenament a les categories formatives del club, unes sessions diferents i divertides que busca motivar els jugadors i jugadores mitjançant petites històries inventades, utilitzant com a fil conductor la figura de l'àvia. Tots els nens tenim avis i tots els nens estimem els nostres avis. Llavors, només que parlem del tema d'avis, ja notaves que somreien i ja estaven molt més atents a la teva explicació. Normalment, jo el que faig és explico què farem, deixo que els nens i nenes practiquin amb el gest tècnic que estem demanant que facin i llavors introdueixo la història de l'àvia per acabar de perfilar detalls, perquè interioritzin els moviments i perquè s'ho passin bé mentre estan fent la pràctica esportiva. Un llibre que pretén escapar de l'estat depressiu que la pandèmia ha injectat al món de l'esport. Jo crec que és una situació molt complicada, és molt difícil i al final doncs, els nens són els que més estan patint. Podem assegurar que amb una secció amb més de 320 nens i nenes o esportistes hem tingut zero contagis dintre de la pràctica esportiva i del pavelló. Els nens petits venen, disfruten de l'entreno, s'ho passen bé, gaudeixen amb els seus companys, amb els entrenadors, però sí que són en etapes ja més adolescents que estem veient que la motivació decau. El baloncesto i mi abuela, editat per Omnia Books, es pot adquirir en llibreries i també a través de la plataforma Amazon.